L'oportunitat que els ha donat als joves de participar en intercanvis i conèixer altres experiències a nivell europeu, poder conversar amb altres joves de la seva mateixa edat o no i poder comparar i compartir què fan a les diferents ciutats d'origen, tant quan ells han vingut cap aquí com en altres ocasions que també han organitzat alguna activitat d'intercanvi fora de Sabadell. I a nivell de ciutat, lògicament, és un orgull per qualsevol ciutat que puguin venir joves d'arreu d'Europa a realitzar un intercanvi i que, a part de tota la part més formativa vinculada a un tema en concret, puguin conèixer la ciutat i les entitats de la ciutat. Per Matadepera ha sigut molt positiu. Per una banda, tots els beneficis que ha portat al poble de visibilitzar l'hotel i els projectes de mobilitat internacional, perquè és el primer d'aquest tipus que s'ha fet mai a Matadepera, i després un impacte entre els joves del poble, no només els que han participat, sinó els vinculats a l'espai jove o que no, o de l'institut, que han pogut veure i se'ls ha pogut obrir com una porta de possibilitats que poden optar. La veritat és que quan els veies amb una cara, amb una alegria de poder-te agrair el fet d'haver-hi pogut participar, i això ja vol dir que amb algú els ha impactat molt, i després puguem parlar una miqueta amb ells d'això, precisament, de com va anar, què vas aprendre. El canvi és molt important. Els impacta molt veure que realment el món és diferent, però poder-ho veure-ho cara a cara, en contacte amb algú. A nosaltres ens aporta noves energies i ens aporta experiència d'altres països com treballen, i cara als joves és un dinamitzador nou, és un professional nou que sempre ajuda a motivar i a renovar.